Molt bona gent, l'altre dia tornava a competir després de molt de temps sense fer-ho. Ho feia per una bona causa, corria el l'Oncotrail, per si algú no sap què és una cursa solidària amb la finalitat de recaudar diners contra el càncer. I llavors és una cursa per equips format per 8 components, cada equip es divideix en 2 grups de 4, llavors es van repartint les etapes, cada equip fa servir la seva estratègia, i bueno, al final s'han de completar els 100 km i 4.000 positius de tota la cursa, dividida en 10 etapes. Doncs bueno, jo com cada any em tocava córrer el tram 1, el 3, el 5, el 7 i el 9, però aquest any l'experiència no ha sigut molt bona i ja que van tornar de nou les molèsties del tendó, o sigui del tibial posterior van tornar de nou. El tram 1 vam sortir molt accelerats, per mi personalment, tampoc cal córrer tant, al cap i a la fi és una cursa que no t'hi jugues res, ja que és una cursa solidària, però bueno, anàvem bastant apurats aquell tram, també venia de 2 mesos llargs sense quasi fer res pràcticament, per culpa de la lesió. Sí que feia bici, però no és el mateix que córrer. Però bueno, anava bastant accelerat ja de posicions en aquest tram, el tendó començava a avisar una miqueta ja de carregat, però bueno, vaig fer una miqueta de frega i quan vaig sortir al tram 3 ens ho notava mitjanament bé del turmell, no me'l notava carregant ni res. El problema va venir després de fer una de les baixades fortes, o sigui, bastant empinades i tècniques d'aquell tram, que és on van començar els problemes. Després de fer-la, cada cop que intentava apretar una miqueta, em venien punxades a la zona del tendó i això me frenava. Quin és el problema? Que quan no em deixava córrer, doncs encara anava més cansat. A part, mentalment em vaig venir bastant a baix, ja que intentava apretar i no podia per culpa del tendó. Aquell tram també les vaig passar bastant putes, parlant clar, perquè era un tram que era a ple sol, a les 11-12 del migdia, amb una calor acollonant, estàvem a 30-32 graus tranquil·lament. A part, és el camí de ronda, és molt puja baixa, molt tècnic, a part has d'anar travessant cales i platges, això també t'aixafa molt, i aquell tram les vaig passar bastant putes. Però bueno, llavors vaig decidir descansar-ne 2, o sigui, tant el que em tocava descansar com el que em tocava córrer, vaig dir a un dels companys que em substituïssin, i llavors vaig descansar-ne 2 i vaig córrer el tram 6. Mentre estava esperant per fer aquest tram, em vaig mirar el turmell, el tenia mig inflamat, però bueno, em vaig anar fent fregues i va baixar una miqueta. Llavors el tram 6 era un tram molt planer, amb 100 i pocs positius, però quin és el problema? Ja de la mateixa fatiga que portava dels altres dos, anava molt accelerat de posicions, anàvem fent camí a córrer, hi havia trams que anàvem a 5.40 i anava superaccelerat de pulsacions, anava a 170 tranquil·lament de pulsacions. I després de veure les sensacions que vaig tenir, a part també em venien petites punxades de nou en el turmell, doncs vaig decidir descansar-ne 2 més i córrer ja fins a l'etapa 9. L'etapa 9 mitjanament bé, al principi era una miqueta de puja i baixa, aquí la vaig patir una miqueta, però llavors a la baixada em vaig deixar anar i mitjanament bé. El problema va venir després de la baixada, que venien com 2 quilòmetres mitjanament planers, allà van començar de nou una miqueta les punxades. Així que aquest any la cursa la vaig anar sobrevisquent de la forma que vaig poder. També és veritat que el grup que em va tocar potser era bastant fort vinguent de la lesió que venia, potser si no hagués tingut la lesió i hagués anat ben preparat no l'hagués patit i hagués pogut seguir el ritme tranquil·lament, potser no tan ràpid però hagués pogut seguir el ritme mitjanament bé. Però bueno, aquest any l'experiència no ha sigut bona, no totes les curses surten com un vol. El que em carda més per de tot això és que ara al novembre hi havia l'altra cursa que es corren aquí al poble, que és la Ratafia, i aquest any doncs me la perdré després de 4 anys, em sembla, fent-la seguits. Doncs aquest any me la perdo, també és una decisió que he pres jo, així d'aquesta forma doncs recupero bé el que és el tendó i ja de cares a l'any que ve li tornaré a cardar canya de nou. Així que fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, que us subscriviu, que com ja sabeu ajudeu un piló. També us recordo que sota la descripció tindreu les meves xarxes socials per si voleu seguir-me per allà, i ara sí, fins la pròxima.